Hola, què tal? Soc Andrea, tinc 23 anys. Estic fent pràctiques en el taller degustació. Avui he arribat, m'han ensenyat d'on estaven les coses. Jo he servit amb unes noies, després he anat allà a fregar i m'ha agradat molt, ha sigut una experiència molt bona. El dijous que ve torno.